Jo li dono 2 minuts. Sí. Ja, com veieu l'equip? Com creieu que està fent els partits que fins ara ha fet en aquesta segona categoria? L'equip, de moment sembla que no rutlla, sembla que no hi hagi equip. Acaba la primera ronda i sembla que no tingui un 11. I volem un 11, i volem gols, i volem cantar, i bueno, ja ho fem sempre, però volem gols. Ja ho veus, com està la gent. Volem gols.